M'han dit, Joan, que estàs absolutament desesperat amb el tema de les pensions, i n'hi ha per estar-ho. Ui, no, espera. A veure, mira, l'altre dia discutim amb la meva dona, perquè ara ja tenim una edat d'aquestes que sempre discutim. És curiós. Mira, jo estic assegut davant la tele, ve ella, després de fer els vàters i aquestes coses que fa ella, i em diu, què hi veus a la tele? I jo li dic, pols. Ja s'enfada, ja estem discutint. Llavors, se m'asseu al costat, em fa canviar la tele, vol posar la novel·la, jo espero que s'adormi, que sempre s'adorm, quan està adormida, li canvio la novel·la i llavors es desperta la novel·la. Bé, estàvem discutint a veure què passaria quan jo em retirés, si em retirava quan tingui l'edat, oi? I vam analitzar la situació, perquè ell el que vol és cobrar la pensió. Vam analitzar la situació i tal com està la situació, jo vaig decidir que em retiraria quan fos calb. Vull dir, quan fos calvo, quan ja no tingués res aquí dalt. No, perquè si em volen prendre el pèl, almenys que no en trobin. Caram, perquè mireu, jo he sigut artista de tota la vida, els artistes ja se sap, hi ha èpoques que treballen molt, i de vegades cobrem i tot, i de vegades ni cobrem ni et cotitzen, i de vegades no cobres gens, i de vegades no tens gens de feina. Quan cobres, et venen l'IRPF, se t'ho queden tot, en una època que no treballes i quedes sense res. Vull dir que, analitzant la meva vida laboral, que em diuen, la meva vida laboral és que fa una pena, pobreta. Vull dir que a mi no em donaran ni per 3 unces d'olivetes. No em donaran res. Oh, espera't, es cobra poc. Però ara ha sortit un decreto ley, que no sé què és, però que és un decreto, d'aquells de mando y ordeno, y mato y degollo, i tot allò. Un decreto que als jubilats els hi augmentaran 2 euros al mes la pensió. 2 euros. Oi que em fa riure, això? 2 euros. Oh, i per decreto ley, no cal per decreto que facin 2 euros. No fan decretos ni pel bar, ara l'han de fer per 2 euros. I encara tenen la part de dir que 2 euros al mes als pobres, perquè els rics els augmentaran 6 euros. Escolteu, nois, tant per tant, vols dir que no ho hauríem de fer al revés, això? Mare de Déu. No, jo ja no m'ho pensava, que em donarien res. Jo sempre he pensat que a mi, de franco, no em donarien res. No, ja veia, però ja tinc la solució. Mireu, aquests 2 euros, si me'ls donessin, no els gastaria per res, els amagaria. No els ensenyaria ni a l'inspector d'Hisenda perquè me'ls fotria. No, els guardaria, no els gastaria, i al cap de l'altre mes ja en tindria 4, i a l'altre 6. I si la vida la tenim llarga, que m'han dit que sí, que la tindrem molt llarga, això no sé si ens enreden, jo arribaré a ser el més ric del cementiri. Que ja se sap que el més ric del cementiri sempre és la caixa, el de la caixa. Això ja se sap. O això, o no deixaré de treballar. Sortiré, i si no em donen feina, la buscaré. Sortiré amb una manifestació, amb una pancarta, que dic, busco feina per un jubilat de 2 euros. Ah, això sí, amb la nova llei aquesta, les manifestacions hauré de sortir amb un passamuntanyes, perquè si es veu que sóc jo, encara em posaran a la presó i perdré la fortuna dels 2 euros. En fi, estic decidit. No em retiraré fins que ho pugui fer amb una mica de dignitat. No la meva, que jo ja la tinc, la meva, sinó la d'aquells que fan que cobrem 2 euros. Però em sembla que això va per llarg. Va per llarg. Vine cap aquí, que no volem que et retiris. Una altra cosa és que quan tu et vulguis retirar t'ho puguis permetre, tal com estaves ja explicant-nos. Com vols que m'ho pugui permetre? No, és que tal com estan les coses. Lluís, veia que Lluís Llongueras anava dient que no amb el cap. Estem en una situació horrorosa. A tots els béns socials s'estan perdent. Perquè això de pujar de 2 euros és un xiste. Es poden comprar preservatius, almenys, una vegada al mes. 2 euros les pensions més baixes, 6 euros les que tenen una pensió més important, i 0,50 els orfes. És tot plegat una ironia. És un cop molt dur al sobiranisme. És tremendo. Jo ja em vull quedar a Espanya. És molt dur. No fotis, sí, amb això. Però tu no et jubiles, tampoc, Lluís. No em jubilo perquè... Estàs en plena forma. Acabem de celebrar el 60 aniversari de la trajectòria professional de Lluís Llongueras. Els 60 anys des que vaig començar a tallar el cabell com a peluquer. Perquè si cos... Has portat les estisores? No. Vols que t'anem a buscar unes? Què et passa? Home, no m'atreveixo, perquè penso que ja no cridarem mai més. Però si he vingut aquí, jo també. Ho dius perquè et talli el cabell a tu? No, a nosaltres dos. He demanat primer jo, eh? Mira, Lluís Gavaldà, que li facis una rebé. Fes-me alguna cosa. Jo també. Però mira, el Lluís... Un postís. Un postís, el que sigui. El Lluís i tu, que aneu així com desperrucats. La moda que és desperrucada. Sí.
Absolutament. Mira, tu mateixa anaves amb el cabell molt llis, molt pentinadet, molt xafadet, i ara alboroto. Sí. Alboroto. Sí. Tu també vas esperrucar. És més femení, és més nou. Jo, de tota manera, he començat dient que et veia en plena forma, que estàs en un moment immillorable de la teva vida. Sí, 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 sí. I això com s'aconsegueix? Perquè, clar, Lluís, perdona, Treballant una mica cada dia, no deixant mai les teves obligacions. O sigui, et diuen els matins de TV3, tu vas als matins de TV3 i t'aguantes. I en donem fe d'això, perquè el Lluís sempre és d'aquelles persones que sempre que el truques... Va, hi ha gent que no, hi ha gent que diu que no. Hi ha gent que no, hi ha altres persones que potser les truques i es fan més el ronso, es fan més de pregar. I això és molt d'agrair. No, jo penso que és la televisió del meu país i té prioritat. I això està molt bé. Escolta, però ara una cosa, Lluís, el teu futur professional està més encaminat o continuarà encaminat en el món de la perruqueria o més en el món artístic, escultòric, pictòric? Això ja estava encaminat des de fa uns anys. Des de fa uns anys. I la perruqueria, cuido el que tinc a fer. Doncs mira, demà dijous tinc una reunió amb el director artístic, la meva dona, la Jocelyn, i jo, per mirar, a veure, cap a on anem. Encarem el futur. I portem dissenys nous per fer les sessions de fotos, no? Molt bé. De temporada. O sigui, això ho fem, i tots els més que t'arriben de coses i de personal, i doncs, els temes de personal es cuiden molt, perquè avui dia els equips han d'estar contents amb tu, i han de sentir-se que tenen el jefe a prop. I puc dir una cosa de la teva perruqueria? Sí. Ell fa 60 anys que he començat. Fas tu 50. Però jo en fa 50. Sí. I llavors me'n recordo que anava a Llongueres, i va donar una ordre a tots els treballadors de Llongueres, que això ho trobo fantàstic, que era, vingués qui vingués, amb els polls al cap, amb el que fos, mal pentinada, mal... Mai podia dir, escolti, on va amb aquest cabell? Sí. Això m'ha passat, anar a perruqueries que no et coneixen de res, dir, escolti, amb aquest color està molt lleig. De veritat? A tu? Ell ho fa ensenyar... No us volen? No, que no us vulguin. Que critiquen... Que poden criticar... D'entrada critiquen. Sí. Per poder fer un color nou o canviar el color, d'entrada critiquen. Home, sobretot si vens d'una altra perruquera. No es pot criticar. No, trobo molt elegant. Però ell va fer aquesta tècnica de tothom. I si tardes només a anar-hi... Senyora Gimpera, què li ha passat que fa tant temps que no ve? Això no ho diran mai. Mai. I això ho va... Jo vaig instaurar una espècie de respecte peruquer-clientela. No? El peruquer està al servei del client, també està per donar-li opinió del que li estaria més bé, però llavors la clienta decideix. Home, és que quan tens una dona allà amb aquells productes posats, que no es pot moure, que té tota mena de coses a sobre del cap, i que la tens per tu, i no pots fer-hi res, és un moment... És el moment que elles confessen. Exacte. Ah, sí? El que no poden dir a les amigues, t'ho diuen a tu. Ara ell també ha fet innovacions. Un dia em va tenyir... De color. Me'l va escalar, que no l'he portat mai, sempre el porto recte. Quin tema, estem aquí innovant, eh? Me'l va escalar i me'l va tenyir de color pell roig, diguem, rogenc. Sí, jo recordo que tenies... Em va durar 2 setmanes, perquè ningú... Però què ets? Què passa? Sí, ella tenia que ser rosa. És que és curiós, això. Em va canviar tot. I el teu color de cabell, Teresa, quin és? El meu color en aquest moment és blanc. Ja, però tranquil·la. Ara el color, el color... Aquí també blanc. No, el meu color era castany clar. Castany clar. Jo soc molt rosa. Una mica aquest, una mica el meu, eh? Sí, potser una mica. Amb el sol se li quedava l'espera. És que m'encanta que estiguem parlant d'això. Els primers anuncis eren castanya. Clar, perquè encara no m'hi havia sofisticat. De productes. Jo encara no m'hi havia sofisticat. Sí, el meu. Tu creus, Lluís, que, per exemple, en el cas de la Teresa veig claríssim que ella és com és ara. Ha de ser rosa, sí. Però en el cas del Lluís, que estava preocupat pel seu cabell... Sí, jo estic preocupat. Tu creus que ell s'hauria de deixar tot rapat al cabell? No, o millor no, així? No, perquè tinc cap de misto. No, és una moda... Per què em dius aquestes coses? No, perquè tinc el cap petit. Escolta una cosa. Mira, mireu... Ens hem de posar les revistes. L'ús del cap rapat... L'ús del cap rapat... El cap rapat, per molta gent, fa una època com de miserables.
Perquè abans es rapaven només els bojos i els malalts. Però ara ja no. Ja, ja, ja. És per això que és una moda excessiva. Gràcies per el Tomàs Molina. Exacte. Gràcies per aquest moment, de veritat. És que rapat, rapat. I homes que no caldria que anessin rapats, rapats. Que fa, de més... Què vols que digui un perruquer dels que es rapen el cap, que se'ls ha acabat els negocis dels perruquers? Saps què vol dir, també? Que són uns miserables. No, perquè jo, com que ja soc prim, si de damunt estigués tot rapat, doncs encara sí que donaria una imatge una mica... Estem parlant de perruqueria. Clar, que fa 60 anys que en Lluís Llongueras treballa en el sector de la perruqueria i li estem retent un homenatge. L'Anna Rosa dirà que de què hablaven, de pelos, de com se hacen el pelo. Per això tu fas aquest bellugadís aquí dalt, no? No, jo no em faig res. Jo ja penso que pel que em queda el convent, etcètera, etcètera. El deixo tal qual... No, home, tal qual tampoc, perquè el tires així. Escolta, Lluís, jo tinc una mica Anna Sagasti. Ah, veus, veus, fas xic-xic. A l'Anna Sagasti tenir aquests... Oh, tant. Aquesta escanoleta que tens tu aquí dalt. Però vaja. Per cert, apa, va, trafica, ja està. Vinga. Apa, va, anem fent. La crisi econòmica, segur que també les teves peluqueries. S'ha notat a totes. I com s'entoma quan un ja té, en un moment donat, Lluís, una peluqueria, entén-me, que el tall i els colors ja valen un cert preu, i que arribem a un moment de crisi econòmica, què hem de fer? Ens hem de reinventar? Hem de canviar... Home, has reinventat fent preus conjunts, uns preus bàsics que siguin més raonables, això s'ha fet. No hem baixat els preus, tots els preus, però tres grups. De preus, sí. Per ser... O sigui, banyo de color, pam, ja està. I edats, també. I un banyo de color, llavors es canvia. Preus per edats, per això que dèiem ara amb els pensionistes. Sí, algo. El tiquet jove, feia temps que ja fèiem el tiquet jove, perquè feia temps que ja es notava una mica canvis. Llongueras, fes un tallat de 2 euros, pels grans. Escolta, ara estem veient imatges teves, Lluís. Els 2 euros que es donaran d'augment. Lluís, saps de les coses que provoca més enveja en veure't i veure imatges com estàvem veient ara? De tu, de la teva persona, de la teva manera de fer i de funcionar. Enveja? Sí, la passió que sempre has posat en allò que has fet. Ah, això és el més important. Això és la vida. I és el caràcter dur, la personalitat. Per tant, jo sempre seré... Jo tinc ara 77, però seré com... 77 anys, Lluís. I seré com quan tingui 60. Tampoc no t'has bé distant. No, no. Tampoc estem en una situació. No, però... No, he fet això. Ni perquè no ho sembla. No ho sembla. Ni perquè no ho sembla. La gent Pere ha pensat, ara, a veure, que em diran a mi. Ara em tornarà a mi. Jo soc germana de persona teva. Sí, quasi. De veritat. No, quasi. No sé de quin mes ets. Sóc de la quinta, que es diu. De quin mes ets? Però, Lluís... Jo de setembre. El Lluís és molt més jove. Tu ets verge, també, Gimpera? Tu ets verge? Mira com jo. Marc, no més melons. No obrim més melons. Ni parlem de zodiac. Fem una pausa i renovem temes. Fins ara. Que ens hem enmarcat.